La poesia és un ocell del cel que fa sovint volades a la terra per vessar una gota de consol en el cor trist dels desterrats fills d'Eva. Mis l'ocellet refila tot volant, calàndria de l'empíria primavera. Allí dalt, entre els núvols de l'Orient, llença un raig d'harmonies i s'encela. Me sembla que l'estimo més a pesar de la petitesa de mon cor i de l'esquifidesa de mon enteniment per emmirallar-se. Jo alçava la maneta a les estrelles, quan era xic com un esqueix d'Isop. A Tanya somiava les més velles, les veia de tan a prop. Ara sóc vell més de tant altres roses. Encara lo desig m'apuny. Mirar-me quan les veig tan amoroses, més ai, les veig tan lluny.